Bon dia, Josep. Bon Ens dia. trobem així a l'estudi del carrer Cuba, un lloc molt interessant, i anem a fer una entrevista. Pregunte, quina i com va ser la teua relació amb ton pare, Vicent Gómez, familiarment i professionalment com a pintor? Bueno, familiarment com la de qualsevol pare en un fill, no té més misteri. Professionalment va ser una cosa gradual perquè jo vaig començar quan tindria 10 anys o poc més això. Recorde fer dibuixets, anàvem a altura perquè ell tenia molta tirada del Palència, ja que son pare, el pare de mon pare, és a dir, el meu iaio, era de Sogorb. I clar, per això anàvem a estiuar de tant en tant d'altura. Jo allí recordo haver fet uns dibuixos, exactament recordo un cap d'Albrecht Dürer, molt realista, i em estava dient, sí, fes això, fes allò. Això ho recordo molt bé. Després també recordo quan ja poc ja més fatinet, venia així, podia tindre 13 anys o això, o menys, un concurs que van fer a la televisió que era La mar és un mundo maravilloso i demanaven una pintura sobre la mar. I jo vaig fer una pintureta en tèmpera sobre el mar, ell me retocà i m'ajudà, la van enviar i me'n recordo perquè clar, entre que prepares i envies a correus, esperes la resposta, pues se me va quedar fixat. I sí que recordo que així existeix una pintura que vaig fer en un tàblex d'unes fulles, més que fulles eren unes flors. Després vaig seguir, això tindria 13-14 anys i en aquest moment ja jo venia ja a pintar així regularment. Regularment vull dir quan me deixava l'escola, però 14, 15, 16 ja pintava amb normalitat així pràcticament tots els dies, perquè de fet crec que als 17 anys vaig fer un autorretrat a l'estil del Dürer, perquè a mi m'agradava molt aquesta cosa realista i de fet encara m'agrada, i el tinc ahí. Allà als 17 anys vaig acabar COU, que era el que ara es diu segon de batxillerat, i me vaig preparar per entrar en bellesa. Vaig estar tot un any així preparant-me dibuixant la Venus de Milo, que la vaig fer no sé quantes vegades, i me vaig fer precisament l'examen d'ingrés amb la Venus de Milo. I jo en aquesta època ja pintava regularment amb ell, feia comercial. Al principi vull dir, quan tenia 15 o 16 anys, feia només que el dibuix del quadre i una miqueta el color. Després se'l tacava completament i ja als 16-17 anys ja pintava completament, de manera que jo ja l'ajudava a ella a fer quadres comercials i fèiem igual el tant damunt i altre, perquè a més estem parlant dels anys 70, que hi havia una producció enorme, li feien comandes potser de 7, 8, 10 natures mortes, 5 o 7, 8 paisatges, 4 marines, etc. I clar, ell no donava abast, jo l'ajudava. I ja quan jo vaig entrar en Bellesa, en 75, recordo molt bé perquè és l'any que murió el dictador Franco, pues, jo a partir d'aquest moment, 76, 77, i 77-78 ja vaig començar a pintar amb ell, a col·laborar amb ell en quadres artístics. Sobretot eren quadres realistes on ell me deixava la part final, diguem-ne, o a meitat, i jo feia tot el detall hiperrealista. Vaig fer uns quadres que es tenien fotografies però que s'han perdut, no sabem on estan en paral·lel desconegut, i que inclús es portàvem a Madrid i tenia bastant d'èxit perquè clar, era un quadre molt realista, amb detalls hiperrealistes que estaven francament bé. Ell feia sobretot l'entonació, el dibuix, i jo posava el detall, corrigia també algunes coses i entre ell i jo fèiem un tant que funcionava molt bé, la veritat. Tant a nivell comercial com sobretot ja a quadres ja més artístics que vaig col·laborar amb ell, sobretot en aquesta època més realista i hiperrealista. Molt bé, continuem. Parla'ns de l'espai on estem, l'estudi del carrer Cuba. Bé, vaig a fer una cronologia de lo que serien els seus estudis, encara que estudis només n'ha tingut realment dos. Al principi, quan estaven els seus pares, que estava estudiant bellesa, pintaria evidentment en casa dels seus pares com podria. Després, quan es va independitzar perquè es va casar, en l'any 1954 va anar a viure al carrer de l'Encarnació, avui en dia és Lope de Rueda. Allí estava amb els pares de ma mare, que vivien amb ell, i ahir va néixer el meu germà en 55 i no 57. Allí el pobre pintaria com podria, perquè de fet va fer una exposició per aquestes dates, i en aquest estudi, no sé com podia fer-se en un lloc, va pintar uns quants quadres
i recorde que crec que una exposició, la primera de Sala Braulio, em sembla que va ser el 59, jo crec que la pintaria en aquest estudi improvisat, evidentment. Després recorde que els amos d'aquest pis, perquè meus pares estaven llogats, volgueren el pis pel fill que es casava o no sé què, i clar, se n'hagueren d'anar, i en aquest cas meus pares tiraren amb els tios que estaven precisament en aquest estudi, perquè aquest estudi era de ma mare, dels seus pares, i van tirar amb els tios i vingueren així a viure. I així ja va tindre un estudi, el que passa que clar, eren unes condicions molt precàries, perquè així estàvem, si no recorde malament, meus pares, el meu germà, jo i després la meva germana que va néixer ahir, i a més estaria, crec que, el pare de ma mare, perquè sa mare ja morí. O sigui, que així érem una fotacà de gent i estaríem com podíem, home, pintaria com podia. Això estem parlant de l'any primers anys 60. Així estigué fins als anys 84, 83, 84, que és quan la meva germana Laura, que va néixer així, s'independitzà i volgué viure així, i en aquest cas mon pare se n'anà al carrer de Sapadors, però abans havia tingut una altra casa, ho recorde perquè en els anys 70 i pocs va deixar aquesta casa com a estudi i se n'anà a la carrera o avinguda Ausiàs Marc. Allí és on va néixer la meva germana Carmen, en el 65. I ella, mentre simultanejava, vivia allí i venia a pintar així, i això ja era un estudi perfecte, ja ho tenia molt bé. Estem parlant dels anys 65, que és quan ell anava a tope i jo l'ajudava, bueno, jo encara no l'ajudava, jo va ser a final d'aquesta dècada. En aquest cas l'ajudava la meva cosina Marina, que li ajudava a dibuixar els quadres i també arribava a tacar-los. Ella no passava d'ell. Quan ella se n'anà, perquè es va casar, 69 per ahí, és quan va pintar jo i ja vas començar a pintar amb ell, perquè jo ja duia uns anys, 5 o 6 anys, la segona meitat dels anys 60 jo ja estava pintant amb ell amb certa regularitat. I en el 70 ja pintava així amb normalitat pràcticament. Normalitat, no, pintava de tant en tant, no. 65 comenci, 60 i tants, en els 70 és quan ja la primera meitat dels 70 començava a pintar de tant en tant, i la segona meitat sí que ja pintava amb regularitat, perquè és quan vas començar a Belles Arts. I ella pintava així en els anys 60, 70, en el 83, com dic, se n'hagué d'anar per a deixar que visquera així la seva filla, amb el que va ser després el seu marit, i després la seva filla i el marit se n'anaren al seu pis que van comprar i va tornar mon pare en l'any 93, així, ja pintant en regularitat, i en aquest cas estava vivint en la casa de Sapadors, de manera que tenia la casa de Sapadors, de tant en tant, allí quan no se trobava bé o feia mal temps, també tenia un lloc que tenia habilitat per a estudi, però ell venia regularment així. Jo també estava així amb ell, pintava tots els dies amb ell. Després d'estar en l'escola Belles Arts venia així. I això va estar fins a l'any 2005, que és quan ja ell es trobava ja major, ja se li feia poc costellut vindre així i es va fer l'estudi ja definitiu en el carrer de Sapadors. Estem parlant d'any 2005. I en aquest moment l'estudi venia jo de tant en tant, però clar, jo estava ja treballant en l'ensenyament secundari, a més estava fora de València, de manera que l'estudi estava un poc infrautilitzat, però ell seguia pintant i no parava de pintar en el carrer de Sapadors. Allí primerament es va fer l'estudi en una habitació que donava un pati a lo que és l'aquarterament de Sapadors, i després aquest lloc el va fer com a com a sala d'exposicions privada, perquè era per a la família i els amics, ningú més la visitava, i se va fer un altre estudi justament en la part contrària de casa. I allà tenia un estudi on pintava regularment tots els dies. Així va estar fins que li arriba la mort en l'any 2012. Continuem. ¿Podrías contarnos
quin període de temps va estar Vicent Gómez en aquest estudi i què va pintar? Un poc el que has dit ara. Però sí, així, bueno, pues així va estar, com acabo de dir, des del començament dels anys 60, 1959-60, va estar així, pintava com podia perquè era una família nombrosa, 3 fills, el matrimoni i a més son pare, i després vingueren, quan morí son pare, vingueren un matrimoni que era la germana de son pare, que el marit estava delicat i vingueren també així, també cuidaven a ma mare que també estava delicada, i clar, així eren molta gent, però l'home pintaria com podia. Quan se n'anaren ja al carrer d'Ausiàs Marc, és ja pintat perfectament així, perquè ja el tenia com a estudi, i allí és on va realitzar tota la primera exposició que va fer al Museu de Belles Arts de València, la primera exposició que era Vicente Gómez, la investigación de una... Mira, investigación estética de suscitar. Sí, sobre una investigación estética, una investigación plástica. Sí. Valencia, una investigación estética o plàstica, sí. Va fer aquesta exposició. En aquest moment, a més, jo pintava en ell molt normalment, molt regularment, i fèiem molts quadres comercials i ja començàvem a fer tota aquesta sèrie de quadres hiperrealistes i realistes. I, bueno, això estem parlant dels anys finals de 70, 80, 83... La geometria... quan s'acaba. Geometria realment feia una incursió però molt tènue, era una cosa mínima. Els anys 80, a primers anys 80 era una cosa tènue. Apareixien alguns llocs i sí que feia, però era una cosa tènue. Estava començant, diguem-ne, però no li havia entrat encara aquest afany geomètric que vingué després. Molt bé. Doncs ara, canviant un poc de tema, com se't va ocórrer repintar un quadre de Vicent Gómez i com ha sigut el seu procés? Just el que tenim al teu darrere. Sí. Bueno, en este quadre, este precisament és una cosa posterior, curiosa, perquè este quadre li van encomanar el delegat de govern en l'any 2003 i havia d'estar acabat en març del 2004, que és quan s'inaugurava, diguem-ne. Havíem de posar-lo en el claustre superior del Palau del Temple. Per tant, haguem de fer-lo entre dibuixar i tot en un any i poc. Són 6 metres de quadre. Bueno, jo vaig ajudar-li primer a dibuixar-lo. Ell va fer tot el color, com feia sempre, l'entonació, la pintura bàsica, i després, com m'he tornat a demanar que col·laborara amb ell, jo el que li vaig fer és tots els detalls que hi ha així, tots els detalls realistes. Això ho vaig fer jo, vaig col·locar-li també les lletres, l'escut, i bueno, algun element, sempre elements constructivistes, com és el cimbori, o com és també l'element de la cúpula de la Mare de Déu, i l'altre quadre també. És a dir, bàsicament els elements constructivistes figuratius, perquè la resta està molt solta, són pràcticament pinzellades soltes o fins i tot transparent en molts llocs el llenç del quadre. A voltes no està ni tan sols tacat el quadre. Ell va acabar-ho d'aquesta forma, jo vaig retocar tots els detalls i d'aquesta forma es va presentar en la delegació de govern el dia convingut, que era en març, no sé, el 24, no sé quin dia de març. Així es va quedar molt de temps, de fet va estar crec que 10 anys en la delegació de govern, primerament en el claustre, després quan el següent delegat, no sé quin dels dos, va dir bueno, això no és lloc de museu, això és un centre polític i per tant no és el lloc apropiat per a tindre quadres. El varen embalar, el varen posar en un magatzem i jo, si no recordo malament, crec que va ser en 2017, que no recordo bé, vaig tornar-lo vaig demanar-lo com a hereu, perquè mon pare ja havia mort, evidentment va morir el 2012, doncs en el 2017, tot dic que és 17, li vaig dir que ens tornara a la família, perquè evidentment era nostre, i sense cap problema ens el van tornar, i en aquest moment és quan se'm va ocórrer, junt a un amic, vaig comptar amb ell per a fer una exposició a l'Ajuntament de València que era sobre la València desapareguda, i havíem de treballar tota una sèrie d'edificis que no existeixen, com és el Palau del Reial, el Palau de Mossèn Sorell, el Palau
ja ho diré, el convent de Sant Francesc, el convent de Sant Agustí, del qual només queda que l'església, i molts altres elements, palaus, que ara no me'n recordo perquè n'hi havia, realment eren massa, eren tants que al final hagueren de parcel·lar-ho. I clar, jo volia que juntar estos monuments, estos immobles desapareguts, hi haguera un actual sobre la València contemporània. I clar, venia molt bé el dibuix de Weingarten, el dibuix basat en Weingarten i la pintura de Weingarten, comparar-lo i contrastar-lo amb la pintura que va fer mon pare, en la qual jo vaig col·laborar, i el dibuix que va fer, que aquest dibuix que realment el va fer jo pràcticament. Una col·laboració que vaig fer amb ell, un dibuix molt realista que vaig acabar justament el dia abans d'incorporar a la mili, al servici militar. Bueno, anava molt bé i tot estigui molt bé, però clar, començarem a parcel·lar perquè eren massa monuments, eren realment 20 i pico, 30 i era impossible fer-ho. Així que van parcel·lar-ho i van quedar només que en principi eren 4, que eren Sant Francesc, el convent de Sant Francesc, la Casa de la Ciutat, el Palau vol dir el Palau de la Casa de la Ciutat, la Sindicat Ajuntament, el convent de Sant Agustí i crec que era el Palau de mossèn Sorell. Però veren que també eren excés i al final se quedaven només que amb 2, el convent de Sant Francesc i la Casa de la Ciutat. Clar, amb 2 elements no tenia sentit el quadre de tota València, si només eren 2 elements. I en aquest cas se'm va ocórrer, com resulta que hi havia un element, un personatge comú entre els 2 edificis, que era Francesc Eiximenis. Francesc Eiximenis va viure al convent de Sant Francesc i va donar als jurats de la ciutat, els antics regidors, el regiment de la cosa pública. Clar, era el nexe comú entre els 2 i este home va intentar fer el bon govern a València, en el llibre del regiment de la cosa pública. Jo vaig dir, bueno, el que podíem fer és adaptar aquest quadre i fer València a l'alegoria del bon govern. De tal manera que els va aparèixer molt bé, me va donar el seu vistiplau perquè els semblava una idea molt interessant Javier Martí, que era realment el coordinador de l'exposició, i en aquest moment, quan jo vaig pensar, col·locar les 4 virtuts cardinals, que són les que fan que una obra pugui interpretar-se com el bon govern. El bon govern és quan aquest govern sap fer-ho amb les 4 virtuts cardinals, que és la justícia, la temperança, la prudència i la fortalesa. Esta és la prudència, no recordo mal, esta és la justícia, després està la fortalesa i la temperança. Vaig agafar precisament 2 elements que eixien precisament en l'exposició, clar, està fet a propòsit, eren 2 figures masculines, el que seria l'al·legoria, la virtut de la justícia, és el Sant Miquel d'un quadre que va pintar Frank van der Stok, que li van encarregar els jurats de la ciutat i que va estar en l'exposició, i de fet és una de les obres punteres d'aquesta època, és un deixeble de Van der Stok, no, de Van der Weyden, perdó, Roger van der Weyden. Li vaig canviar el bàcul crucífer per una espasa i ja tenim la virtut de la justícia. Després, per a la fortalesa vaig agafar de Joan de Joanes el que és la millor pintura que existeix sobre l'àngel custodi, i li vaig col·locar una columna que és el símbol de la fortalesa, perquè és el que aguanta l'edifici, i se transforma en la fortalesa. I després vaig agafar 2 figures de Piero del Polaiuolo, que són dones assegudes i són les que estan als extrems. Les vaig canviar bastant, les recorden vagament, i tenen la prudència i la temperança. I així és com el vaig canviar. De tota manera, això ho vaig dir als meus germans, els va semblar bé, i jo estic segur que mon pare haguera dit que sense cap problema, perquè ell, aquesta cosa d'anar col·locant coses, retocant, canviant, retocant, ell de fet, hi havia quadres que es canviava tant que al final no sabia ni el que feia. De manera que n'hi ha quadres que s'han perdut, que són capes damunt d'altres. Per tant, ell haguera aprovat completament que jo li haguera posat això. Com de fet també vull fer altres coses, retocar un poc més el detall i fer possiblement una natura molt al·legòrica del bon govern, un poc a la flamenca. Molt bé, Josep. Pues, l'última pregunta, canviem d'espai i podries parlar-nos de la casa Ensapadors, del seu estudi i especialment de la sala d'exposicions?
Sí, la casa de sapadors, com ja he dit, ell la utilitzava els dies que no es trobava bé, que era pràcticament mai, o quan feia un oratge de pluja i tal, que era anar-se a banyar, vindre així, ell tenia un estudi xicotet que pintava però que no el treballava pràcticament, o sigui que era infrautilitzat. Ell venia a pintar, però a partir de l'any 1993 és quan ell va deixar este pis per a que visquera la seva filla, Laura, amb el que va ser després el seu marit, Rafa, i en aquest cas se va muntar un estudi en el que després va ser la sala d'exposicions. És a dir, era una habitació molt ben il·luminada que donava a un pati on es veia l'aquarterament d'enginyers, i ahir això va tenir fotos on ell pintava allí quadres de València, i ahir va estar molt de temps pintant temes sobre València, dos quadres que va fer, un que són València en modo calidoscopi i un altre que és València reflex i modulació oval, aquests quadres i altres elements, quadres a més sobre València que crec que no es va arribar a acabar, es va canviar, i altres elements. Ell ja pintava, ja tot estava geometritzant-lo, ja la geometria, així al final, en el 93, ja la geometria, inclús abans del 87, 86-87, ja comença a fer coses ja importants en geometria, sobretot diguem-ne estudis. I allà en Sapadors ja la geometria era realment el que ell més, on ell estava se sentia més a gust. Podia fer natures mortes, podia fer paisatges, però sempre hi havia una base textural i matèrica plena d'elements geomètrics, espirals, circunferències, rectes, curves, ovals, etc. Això és el que feia en este estudi de Sapadors. Després, quan ja en 2005 ja abandonà aquest estudi del carrer Cuba, doncs ja ahir, estem parlant del 2005, és quan ja estava ell completament, perquè de fet ja havíem acabat este quadre, després va fer un altre que és pràcticament sense figuració, és tot geometria, textura i geometria. El València s'insinua però molt per damunt, quasi no es veu. Ja ell estava bàsicament de la geometria, ja no li interessava realment ni el paisatge, ni el poder, ell era geometria, abstracció geomètrica, i ahir és on ell va fer la seva obra última, que és, diguem-ne, la seva obra culmen, perquè és quan ja va fer els quadres, els 24 quadres. La veritat és que aquests quadres va començar-los així, perquè tenim fotografies on està ell així posant amb aquests quadres, però és la primera fase. En la segona fase ja no sé si va començar així o ja va començar allí, crec que va començar allí, o mitat i mitat, i la tercera fase la va fer actualment completament allí, i les pictoescultures també les va fer allí en l'estudi de Sapadors, que és l'última etapa seva, la més creativa, i clar, quan ja arriba als 85 anys o 86 ja li arriba la mort. Doncs, Josep Marí, moltíssimes gràcies. Aprofitant que estem en l'estudi, ens podries ensenyar alguns dels quadres que estan preparant-se per a la futura exposició del Movim? Sí, clar. Mostres ràpidament. Sí, clar. Veiem ara uns quadrets que tenim així. Són uns quadres en els quals alguns jo vaig col·laborar. Este, per exemple, és la fàbrica Cros. Ell va fer tota l'entonació, el dibuix, però jo tota la part realista, el detall, tots aquests elements, es va pintar igual que la valla. Fins i tot arriba al punt que està signat per mi. Però bueno, és d'ell en un 70% o potser més, sí. Al final, no sé per què, va signar-ho jo. I si s'acostarem volíem que posar Josep Marí. En canvi, l'altre quadre, que és Cases del Cabanyal, allí va signar ell i jo crec que vas col·laborar més que en este, però bueno, són les coses que passen. Este altre quadre és de la primera exposició de València, el que va fer al Museu de Belles Arts, que el va donar a mon tio, ara és de la meva cosina Marina. És una visió molt
detallista, constructivista de València, a la València Nord. Jo vaig ajudar a dibuixar-lo i pintar algunes coses, però este és bàsicament ell, és un quadre d'ell. Bueno, després, així tenim un altre, este és un dibuix, està capgirat tots aquests dibuixos sobre València estan les lletres Valentia en llatí, el Valencí en àrab i València en valencià. El dibuix el va fer jo, ell el que va fer és col·locar el color i algunes línies. Altres quadres que no tenim així, o també es veu el plànol de Tosca, també tota la part, diguem-ne, que era analítica, teòrica, la feia jo i ell després posava el color i retocava coses. Tenim just el de València Matèrica, no? Darrere d'eixe. Sí, efectivament, tenim diversos quadres de la València Matèrica. Que és el posterior a... Sí, és posterior a este que tenim així, a la meva dreta. És pràcticament el mateix, un poc més xicotet, no és tan alt, però ja, com es pot veure, la figuració és molt tènue, és bàsicament textura, color i geometria, que és el que a ell al final li interessava, és la geometria matèrica, l'abstracció geomètrica. I bueno, pues hi ha algun altre quadre més, però... Sí, bueno, aquell, per cert, aquell que està molt bé. Aquest quadre és, diguem-ne, el que complementa este primer que hem vist, que és igualment la València Nord, però és només que color. Mentre que si una cosa constructivista, allí és una cosa de color fou, una cosa fou, colors molt forts, solament és el color, una entonació cromàtica, també cuina la textura, i ahí ja veiem una incipient geometrització, perquè els elements estan geometritzats, són triangles, quadrats, rectangles, però d'una forma molt tènue. Això és el que ell arriba a fer en el 81. Així, en aquest quadre, per exemple, la geometrització ja és completa. Estem parlant del 81, és a dir, que en el 81 ell, no sé si ho he dit abans o ho he dit bé o mal, en el 81 ja geometritzava. Encara que hi ha sempre una part figurativa. De fet, aquest quadre és curiós perquè la seva forma és així, és ambivalent. La firma està ahí en el racó. N'hi ha 3 vistes superposades de València i és pura geometria i color. I, bueno, pues, no sé, n'hi ha més coses, però crec que en això ja ens fem una idea. Si vols tractar el del simbòlic. No et preocupes, Josep Marí. Està tot molt bé i esperem que l'exposició del Mull vagi molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.